Onda estrena el 5è contenidor per a recollir la matèria orgànica. 30 contenidors de color marró s'han integrat en l'Avinguda Catalunya i voltants en una prova pilot que, en el cas de resultar exitosa, s'ampliaria a la totalitat del terme. L'Ajuntament ha repartit entre els veïns de la zona poals de 10 litres de capacitat on abocaran els residus orgànics, restes de verdura i fruita, pa i aliments caducats, restes de menjar cuinat o taps de suro. Nos llegó una carta del Ayuntamiento de Onda para reciclar residuos orgánicos. Fuimos, recogimos el contenedor y reciclamos todo lo que es la basura orgánica. La prova es desenvoluparà al llarg de 20 setmanes, durant les quals la freqüència del servei es fixa els dimarts, dijous i dissabtes. L'Ajuntament demana la col·laboració i implicació de tots els veïns i veïnes. L'equip de govern pretén que Onda avance cap a una ciutat més sostenible i aposta per incrementar la recollida selectiva, dipositant cada residu en el seu respectiu contenidor.